Hola, hola a tothom. <laughs> Avui és dia 16 a la nit. Jo vaig néixer dia 17 a la una de la matinada. Així que d'aquí no res és el meu cumple. Però si em vols felicitar, en lloc d'escriure missatges al Facebook, si sisplau, sisplau, et demano que vinguis al bar Pietro que està a Travessera de Gràcia, 197, i si et ve de gust que portis un llibre meu. Per què? Perquè faig 44 anys i he dedicat la meva vida a escriure. El que em pot fer més il·lusió d'aquest món és que en llegeixis o li vulguis regalar a algú aquest Nadal algun llibre meu. Ja sé que sona, he venit a hablar de mi libro, però és el que dóna sentit a la meva vida i em dóna molta alegria. Uh, si voleu, de les 6 de la tarda a les 11 de la nit seré al bar Pietro. Fent una cerveseta, esteu tots convidats a venir, en qui vulgueu. Serà superdivertit, vindrà tot tipus de gent i tota molt, molt bonica. I ens ho passarem molt bé. Una abraçada i us espero dimecres. Gràcies. this. <laughs>